El municipi d'Altea ha celebrat avui una efemèride molt important, perquè tal dia com avui, un 11 de gener de fa 400 anys, s'atorgava carta de poblament a la vila nova d'Altea. L'Ajuntament ho ha festejat amb un ple extraordinari al carrer, on el president de les Corts, Enric Morera, ha intervingut. Magnífics rectors, honorable consellera, regidors, regidores, veïns i veïnes d'Altea, gràcies per convidar-me a este ple extraordinari, molt simbòlic, molt emotiu, que reforça el nostre caràcter i la nostra visió d'un món, com hem expressat els xiquets, global, però volem estar en aquest món global amb la nostra identitat, perquè tenim arrels fortes. Enhorabona, professora Sala, per la magnífica exposició, que ens ha situat molt bé aquest món global en el que tenim la nostra pròpia identitat com a alteans i com a poble valencià que ho som. Som un poble privilegiat. Tenim ací la mar Mediterrània, mentre en la resta d'Europa estan gelant-se de fred, nosaltres gaudim d'este sol, que pot ser un dels elements també fonamentals per encarar amb optimisme el futur que tenim. Mentre a l'altra banda de la Mediterrània se pateix una situació de dificultat, i ho ha dit l'alcalde, Altea és un poble acollidor, haurien d'haver sigut més acollidors en el drama que pateixen altres ciutadans d'este món global en el que vivim. Recordem les paraules del papa francès, del papa Francisco: hem de ser acollidors, hem de tindre humanitat per a recollir i per a donar allò que nosaltres en altres temps també hem patit. Tenim seguretat, tenim un clima magnífic, tenim molt bona gent i tenim reptes de futur. També ho ha dit l'alcalde, els reptes dels nous temps. En aquest sentit, els reptes dels nous temps, he de dir-los que les Corts Valencianes estem fent el nostre treball, l'alcalde d'Alfàs del Pi, fent el nostre treball per a solucionar la vida de les persones, de les famílies, de les empreses, perquè els parlaments se parlen, s'acorden i s'arriben a consensos útils per a poder avançar en aquest nou futur que tenim davant de nosaltres, perquè n'hi ha dificultats i hem de dir molt clarament que no deixarem que ningú es quedi darrere, que hem de tindre una mirada molt inclusiva per a la gent que té més dificultats, tindre major suport de tota la comunitat, de tot el conjunt de ciutadans que vivim i també dels poders públics. I en aquest sentit, i aprofitant que està la consellera d'Obres Públiques, i per a mirar aquests reptes de futur, tenim que buscar més consensos i més acords per assegurar el nostre futur. En matèria de les Corts, per unanimitat, hem acordat superar la gravíssima discriminació que patim en la infrafinanciació de les nostres competències, o superar la gravíssima discriminació que patim en el que és les inversions públiques territorialitzades, i alçar la nostra veu, i jo sóc el primer que alça la nostra veu, per a demanar que s'acabe el peatge de l'autopista AP7, que no es prorrogue aquest carrer major que tenim en el nostre territori i que tinguem les infraestructures com els trens, el trenet i els trens que asseguren el nostre futur i que puguem mirar el futur amb garanties, amb esperança, amb optimisme i que s'acabe la desigualtat que el poble valencià ha patit d'una forma secular. Crec que tot això ho farem junts, ho farem bé, ho farem amb cultura. Altea és una ciutat culta, una ciutat que té un gran patrimoni i té una facultat, la de la Universitat Miguel Hernández de Belles Arts, i per tant en cultura, amb treball, amb esforç, amb rigor, amb consensos, tenim el futur assegurat. Per tant, enhorabona per convidar a les Corts Valencianes a aquest acte tan emblemàtic, tan identitari, tan nostre, que ens connecta en el nostre passat, però amb una mirada orgullosa de cara al futur. Alcalde, visca Altea i visca el nostre poble.